Tenim una companya que està aquí, que ens llegirà una cosa molt curta i xisclarà tot el que pugui. Ara ho ha dit bé. Tot el que pugui, que estic afònic, eh? Agafeu-vos-ho amb bona voluntat, que és així com ha estat escrit. Eh? Mira. Espereu-se. Benvolguts companys, avui ens toca glosar la figura de Jesucrist per la seva similitud de la seva circumstància. Ell també, a la seva manera, es va capgirar contra el règim imperant d'aquell moment, com ara ho fem nosaltres. Ell també era un home de pau, que es va atrevir a defensar el seu poble i desobeir els que manaven en aquell moment, com ara ens passa a nosaltres. Es veu que després de 3.000 anys la lluita encara continua. Crec que la seva història pot ser un simbolisme per a la gent, perquè sempre hi ha algú que se'n renta les mans. Aquí també els tenim, perquè si Pablo Iglesias aixequés el cap i vegués a lo que ha degenerat el socialisme, agafaria el primer que li vendria la mà i els trauria de l'hemicicle. O sigui, companys, la història es repeteix una i altra vegada. En cada generació sempre ha hagut el Poncio Pilatos de torn, los fariseos i los escribas. Per tant, vol dir que cada generació ha de lluitar. O sigui, que no podem defallir de cap de les maneres. Així que ajuntem les nostres forces, unim les nostres mans i segur que amb l'ajuda de Déu ho aconseguirem. Visca la República! Visca!